el primer cop que Félix Arnaiz s'asseia a la banqueta de la Unió Esportiva Sant Andreu després de ser contractat. El debut del nou tècnic, però, no ha estat tan positiu com l'afició Quatre de Barrada volia. Malgrat tot, l'empat a un no es pot considerar un mal resultat si estem en compte que avui era el líder qui visitava el Narcís Sala. Empat i repartiment de punts entre dos equips que volien la victòria per diferents motius. Els locals estrenaven entrenador Félix Arnaiz Lucas i han sortit al camp molt concentrats. Gràcies a aquesta sortida han dominat en els primers minuts i en el minut 28 Jordi Martínez ha inaugurat el marcador amb aquest gol de cap. El Terrassa volia la victòria per allunyar els dubtes respecte al seu liderat, però no ha estat fins després del gol dels quadribarrats que han començat a crear perill. I fruit d'aquest treball ha arribat el gol de José Ramírez en una jugada per la banda esquerra. No, para nada. Yo creo que ellos no han tenido prácticamente ninguna. Hemos cerrado mal en el minuto, ya prácticamente acabado la primera parte, en un pase interior, que creo que eso hay que defenderlo mucho mejor. Y nos han hecho un gol, pero nuestro portero no ha parado ninguna. Hemos pegado un tiro al palo. El portero de ellos ha hecho dos mano a mano con nuestros jugadores. O sea, quiere decir que nosotros creo que hemos sido bastante superiores, ¿no? La segona part ha estat clarament dominada pel Terrassa, però no ha aprofitat les ocasions de gol que ha creat i el marcador ja no s'ha mogut.